Com dius, masco? Que ja no ens queda res del que t'han donat? I ara què fem? Escolta'm, pensa alguna cosa o rentaré en Harvey amb aigua calenta. No! Artur! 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 Tinc la solució als nostres problemes. Ah, sí? Necessitem retallar, apujar impostos i que no ens linxin. Com ho fem? Amb màgia? Exacte. He fitxat el McLary! Com vas? Passa, passa. Ei, ja. President, què tal? Botilla? Ja ens coneixem. Ho tenim tot a punt? Tot a punt. Vinga, doncs, veuràs quines retallades pot ser, per exemple, en el món de la sanitat. Miri, president, veu aquest metge? Ja n'hi ha dos! Retallat. Bravo! Bravo! Volem que la gent pagui més impostos? I tant. Teresa! Mira'm, Teresa. Pagaràs més impostos. Una, dues i tres. He de pagar més impostos, amb il·lusió. Tingui, president. Oh, si vol, també pot fer-me seva. Massa entusiasme. Sí, no cal, no cal. Gràcies, guapa. Ostres, tu. I ara el tenim a punt, eh? El número final, que és el millor. La desaparició de funcionaris. Funcionari, entra. No pot ser. Abra cadabra, pota de cabra. Menys funcionaris, més jamonarres! Bravo, bravo, bravo! Ets un veritable crac, McLary. Escolta'm, podries convertir-me en un líder ben valorat a Madrid com en Durant? Podem provar-ho. President, col·loquis aquí, sisplau. I tant. Vinga, va, president, dorm, que t'ho guardi. No, ja m'ho guardo, jo. Va, president. Abra cadabra, pota de cabra. Jo és que hauria d'anar tirant cap al teatre, que tinc funció al Tívoli, amb il·lusionisme. Sí, val. Adéu, maco, gràcies.